Iep, cosins, tornem a ser aquí. Sí, algú ho dubtava després de la imitació de la setmana passada, però no, hem aconseguit tornar. Sí, una imitació que avui ens ha permès tindre aquí el senyor alcalde per valorar-la. Així que, senyor Benages, bona tarda. La primera pregunta és obligada. Què li va semblar la imitació? No tan dolenta com es podia preveure. Això no sé jo si és bo o és dolent, però jo tinc uns amics que són experts en imitacions i m'han dit que va estar força bé. Vaya experts, no? Home, què vol dir això, que no li va agradar? Però jo tampoc vull incidir-hi en aquest sentit. És el que és. I com vol que sigui? Com vol que fem una imitació? No ens correspon als ajuntaments des del punt de vista de decidir com s'han de fer. I no ens poden ajudar una mica? No ho sé, no podrien parlar vostès com Javi Trias, per exemple? Això no és tan fàcil. Això que sembla una cosa trivial no és tan fàcil. Home, ja, però no sé, jo suposo que vostè comprendrà que no és fàcil tampoc imitar els polítics cambrilencs. Jo ho entenc, però què vol que li faci? No ho sé, però és que jo no sé per què fiquen també tants problemes. No sé, hi ha els de Polònia també que imiten a tothom. El president Montilla, per exemple, no ho pot aconsellar. Que el president em digui, si em vol rebre, què és el que hem de fer respecte a aquest tema, que se'n preocupi, perquè avui és Cambrils, probablement a altres poblacions de l'entorn també els hi passa, però en el futur serà tot el Camp de Tarragona. Ja, però és que... Ja n'hi ha prou. Sí, però... Això s'ha d'acabar d'una punyetera vegada. Però no s'enfadi, home. Quan se prenen decisions es prenen totes les conseqüències. Ara se m'ha enfadat. Bé, a mi no m'agradaria acabar l'entrevista amb aquest mal gust de boca, així que, no sé, si li sembla per acabar, podria explicar algun acudit? Jo només per acabar entenc que hem de parlar més de coses de casa, sí, que de coses que n'hi ha segur de gent que n'entén més que nosaltres. Recordo fa uns dies un acudit que sortia al diari El País, en el que es veia dues persones parlant i un li deia a l'altre, diu, no entenc absolutament res. En aquests moments està baixant el preu de la vivenda i diu que hi ha crisi. I en canvi quan pujava i la gent no la podia pagar, llavors no hi havia crisi. Molt bo, sí senyor, sí. Moltes gràcies doncs per ser avui aquí amb nosaltres i ja pot marxar, quan vulgui ja pot marxar. Moltes gràcies. Sí, m'agrada, un polític donant exemple i agafant el transport públic. Doncs bé, ja que hem vist que al senyor alcalde no li agrada que l'imitin, hi ha algun altre polític que sigui voluntari perquè l'imitem? Home, no està malament, no està malament. Però, canviant de tema, qui sí que està aquests dies també molt dinàmic és la policia local, perquè ha engegat una campanya de proximitat que es diu Junts per la Seguretat, que el que pretén és acostar-se al ciutadà. Tenim el cap de la policia local que ens explicarà una mica de què va aquesta campanya. I com ho fem, no? No es tracta d'un error de realització. El vídeo era aquest. El que ha passat és una cosa que està passant molt sovint. Veiem, ell mateix ens ho explica. Nosaltres veiem que moltes de les situacions que donem resposta al carrer, que el missatge que queda és la part final, no?, de la resposta. Doncs això és el que ens ha passat, ens hem quedat amb la part final. La policia no és l'única que es preocupa pels ciutadans. També hi ha Iniciativa per Catalunya Verds, que ahir va fer unes xerrades sobre els perills nuclears de la nostra zona. I jo, clar, m'ho han servit amb safata. Parlant de nuclears, no he pogut evitar la temptació de ficar aquest vídeo, que és un clàssic de l'internet. Se me he equivocado de producto y he echado ácido clorhídrico encima de sulfato de cloro. No, sulfato no sé lo que era. Y lo he echado, ¿sabes? Y ha hecho una reacción que flipa. Ha empezado a salir gas amarillo por ahí y ha afectado a la gente, ¿sabes? Ha afectado porque la gente ha tenido que salir de sus casas y hay gente que tenía que ir a trabajar que no ha podido coger el coche. Que vamos, que la he liado parda, ¿sabes? Un clàssic, la he liat parda. Espectacular! Com espectacular va ser la irrupció televisiva del nostre amic Toni Mateos, anava a dir company i amic també, Toni Mateos, que va estrenar la passada setmana Gadagània, un programa que ens ubica en una república que ell mateix ens explicarà. Gadagània, el nostre petit però orgullós país, és una petita república independent que no direm la seva situació perquè no ens envaeixin. Llàstima, perquè jo hi volia anar de vacances i ara m'he quedat sense saber on es troba Gadagània. No sé si algú per aquí em pot ajudar a localitzar aquesta regió.
Toni Mateos presenta Gadagània, un nou espai que ens situa en una república independent imaginària entre els termes de Cambrils i Vinyols. Doncs moltes gràcies, Raquel. Ara ja sabem on es troba Gadagània. Només falta que ens hi vagin un carril bici per anar-hi, com el passeig de Ponent que el van inaugurar el passat divendres. Vinga, alcalde. Som-hi? 1, 2 i 3, vinga, vamos allá. El carril bici, claro. Doncs Déu-n'hi-do, l'alcalde, que primer va amb transport públic i ara amb bicicleta. Així m'agrada, donant exemple. I finalment acabarem aquesta secció anant a veure un home que ens vam trobar al passeig i que ens vam preguntar per què anava a aquest passeig de Ponent recentment inaugurat. Perquè m'agrada sortir a la tele. Doncs molt bé, a aquest home li agrada sortir a la tele i a nosaltres també, així que el que faré serà presentar la resta de companys que els deixarem sortir una miqueta. Eli, Anna, Dani, hola! Hola! Quina presentació més tonta. És una mica Teletubby. Sí, hola, una abraçada. Molt bé, no ens abraçarem perquè ara... A més, anem bastant de colors. Sí, som una mica... L'Anna és Twinkie Winkie, Sí, que és el de color lila. Twinkie Winkie jo. Sí, t'ha tocat, ho sentim molt.